Ha començat el curs a voluntaris de Protecció Civil de Xeraco, on els aspirants es formaran per a poder exercir com a tals. El curs serà impartit tant per personal funcionari de l'Ajuntament de Xeraco com personal de Protecció Civil de Gandia. S'impartiran coneixements de primers auxilis, comunicacions, actuacions en esdeveniments de pública concurrència, física i química del foc, entre altres. La nostra tasca, el nostre temari és comunicacions. Estem donant una part de teoria de molt bàsica de lo que són les comunicacions en tots els aspectes, perquè la gent conega més que res de lo que són les comunicacions, i després farem una part pràctica de lo que són, pues, lo que van a gastar ells dia a dia, que són les transmissions, o que tal, com es diu. Constarà de dues parts, una teòrica, tipus test, on l'alumne haurà de demostrar un mínim del 60% dels encerts, i una altra pràctica, on s'haurà de demostrar la seva aptitud. Formant l'agrupació de voluntaris de Protecció Civil de Xeraco, és una novetat perquè va ser molt beneficiosa per al poble de Xeraco. Estem molt il·lusionats, estem fent ara unes proves, un curset que consisteix en proves teòriques i després unes proves pràctiques. Al final hi haurà un qüestionari i la veritat és que estem molt satisfets i esperem, pues, que gaudir d'aquest nou servici per a l'Ajuntament de Xeraco i per al poble en general. 12 són els aspirants que han iniciat el curs i es preveu que a final de mes Xeraco compte en una agrupació de voluntaris de Protecció Civil. Ens sentim orgullosos de que Xeraco compte en una agrupació de voluntaris que col·laborarà tant en events esportius com activitats que s'organitzen des de l'Ajuntament com en incidents que es puguen ocasionar, col·laborant sempre en les forces de seguretat per tal de que Xeraco i l'àmbit on treballen estigui d'una manera més segura i més protegida.